cooperativa, el primer any de les primeres votacions democràtiques. Els tallers van anar a aquest ple i, com que érem molt amics, se'n va tornar a l'hotel indignat i va escriure aquestes lletres. No és un poema massa conegut, però crec que és molt... N'hi ha molta veritat. Així ho explicaré. Ahir vaig assistir amb la meva dona i uns bons amics al ple de l'Ajuntament. A la nit, a l'hotel, em vaig ficar al llit com una persona relativament honesta. Però no podia dormir. A causa, sobretot, del que havia presenciat, del que havia escoltat al ple de l'Ajuntament. Desvetllat, al mateix dia, vaig escriure això. 40 anys de cul i d'ignomínia. 40 anys de capotada indigna. 40 anys amb faixí i medalles. 40 anys de les penes de mort. 40 anys mamant de la mamella municipal. Municipal despesa. 40 anys de detencions i buit. 40 anys de decrets de tenebres. 40 anys amb els himnos d'honor. 40 anys de l'índex de la vida. 40 anys de migració i folklore. 40 anys de fam i vexació. 40 anys de ciris secretaris, de cul, llepat i sintaxi nefasta. 40 anys de sang continuada. 40 anys no es moren en el dia. I cal lluitar. I lluitar cada hora, cada moment de la nostra existència, i fer sentir la fang ocult dels ous, i no dormir com pans, i no jugar el joc malvat i funest del Sant Mori, tot ple de punts i comes de les lleis. Jo us ho dic amb el cor a la mà. Som poble, i hem de retornar al poble. Que la prudència no ens faci traïdors. El que ha passat per a sempre, i hem d'oblidar i pensar el demà. Hem de velar el sagrament de poble dels nostres fills i els fills dels nostres fills, i pels veïns i les parelles que passin amb un cabell encès entre els dents. Hem de lluitar, hem de manar, manem. Manar no és vestir un uniforme de regidor i dir a tot que sí. Manar no és presidir pedals i processons. Manar serà patir els patents i legislar manaments d'alegria per a tothom i plantar les collites. Hem d'agafar la paella pel mànec amb brusca mà, amb decidida mà, i mirarem créixer els nostres pobles, plens de futur